que és que la muntanya és precisament aquesta reconversió, i aquesta reconversió es pot fer si tens la gent, i per tenir la gent has de promocionar. I si entenem que el món de l'esport és un món amb valors i és un món en el que ens permet tenir una societat més sana, més feliç i sobretot més saludable, en aquest sentit jo crec que és imprescindible fer aquesta aposta. Però per fer aquesta aposta hem de coordinar tot això, perquè quan s'oblida aquesta pota és quan surten aquestes veus de l'especulació, de dir això només serveix per fer hotels, pel món del turisme, i no s'entén com un servei a la ciutadania, com un esdeveniment pot ser realment aquesta transformació social igualitària i sobretot democratitzadora de l'esport. No només a l'esport d'esquí o els que se subscriuen únicament en els Jocs Olímpics d'hivern, sinó tots els esports de muntanya. I per això s'ha d'invertir. I aquí també vull fer posar en valor, abans ha obert la jornada el president Montilla. Quan el president Montilla era president de la Generalitat de Catalunya, l'esport a Catalunya, el secretari general de l'esport, tenia un pressupost de 160 milions d'euros. Avui no arriba als 75. O sigui, quasi 10 anys després, o 8 anys després, no sé quants anys fa que el president Montilla va ser president, doncs l'esport s'ha vist retallat amb més del 50%. Per tant, si els Jocs Olímpics ens ha de servir per canviar el vector i per fer una reflexió i per dir sí, la democratització ha de venir acompanyada de pressupost. Perquè si no ve acompanyada de pressupost, això no és democratització. Això ens ho va dir el president Sassoli, el qual tenia bona amistat a Europa, ens va dir: malfieu-vos dels polítics que us diuen bones paraules però no us pressuposten. I per tant, jo crec que això és important, i avui que estem aquí a la casa dels socialistes crec que val la pena també posar-ho en valor. Per tant, ha d'anar acompanyat una estratègia de democratització, no només dels jocs que es participen als Jocs Olímpics, sinó de tot el món de la muntanya i d'acord amb el territori, perquè al final és una cosa que s'ha de fer consensuada. Es pot fer, però insisteixo, per fer cal una estratègia molt més global, consens i sobretot pressupost.